Hola nois, ja sóc aquí amb un nou projecte per aquesta setmana. Com tots és super fàcil i la idea és que s'ho passeu bé. Si no teniu ganes de fer-lo, doncs no el feu. I aquest cop us demano dos. Per quina raó? Perquè és tan fàcil i us agradarà tant que segurament que en voldreu fer més. Aleshores us ensenyaré dues tècniques. Una que és la del reciclatge, que és la que sempre fem i que funciona, i ens ajuda a aprofitar materials que tenim a casa. I la segona no és de reciclatge, però és molt divertida. Aleshores, us proposo que aquarel·les o tèmperes. Si no en teniu, estaria bé que en tinguéssiu. Ara que ja estan obertes els quioscos i les llibreries, aquests que tinc jo són del Tedi i no sé si m'han costat 3 euros, potser són baratetes. I van molt bé per la creativitat i per pintar. Aleshores, seria interessant que en tinguéssiu. Val? Si no les podeu tindre, doncs, bueno, aquesta no la feu, no passa res, fareu l'altra. Comencem per la del reciclatge. Necessitareu una cosa rodona. Pot ser des d'un plat de cafè, qualsevol recipient que tingueu que és rodó. Vale? Jo tinc aquí un transportador i dibuixarem. Això que dibuixem serà la cara del nostre personatge. Val? Dibuixo una rodona i ara doncs, li faig un coll. I què més? Doncs ara li faré uns ullets. Ara. I un somriure. Per què hem de riure? D'acord? Molt bé. I a partir d'aquí, ara agafarem tires. Tires de qualsevol paper. Pot ser un cartolines que tinguem a casa, pot ser paper de diari, per exemple el Cristian, que en té molts de diaris, doncs paper de diari, i les mides, les que vulgueu. Pot ser inclús un full, que és blanc, i vosaltres el pinteu dels colors que vulgueu. Agafem un bolígraf, una tira, més o menys aquesta mida, i la caragolem. La caragolem així, sense matar-nos gaire, Veieu? I ara quan ho traieu, ta-txan! Veieu? Un rinxolet. D'acord. Doncs així en fem unes quantes, que jo ja les tinc fetes aquí, i les anirem enganxant i serà el cabell del nostre personatge. Veieu? Anirem enganxant, tira per tira, i omplirem el cap d'aquest personatge. I ens quedarà una cosa super divertida. L'altra és exactament igual, però hi ha una petita diferència. Aquí jo ja he dibuixat la cara amb aquest per avançar feina. I què necessitem? Doncs necessitem una canyeta. Sí. I farem el que es diu la tècnica del bufado. Agafem l'aquarel·la, per exemple, què sé, aquí li puc posar... Mira, aquest color verd que m'agrada. Vale, poso el color verd, ho posem aquí. Ha d'estar bastant humit, això sí, truquillo, veieu? I ara agafo la canyeta i ta-txan! Ho veieu? Pèls de l'oca. I podem fer el nostre estil, barrejar diferents colors o fer-la tot d'un sol color. Tornem a fer això. Agafo. I, això sí, una bona bufera, nois? Perquè si no, no ens bellugarà res. Què us sembla? A què queda divert? Després, res, amb un retolador, resseguiu perquè es noti més la cara i ja està, teniu 2 obres d'art impressionants. Vinga, aquesta és l'aposta per aquesta setmana i a veure si accepteu el repte. Us estimo, nois. Una abraçada!